12 i per tant comencem la sessió de webinar. M'alegro molt de poder compartir amb vosaltres aquesta estona i abans que res m'agradaria desitjar-vos el millor tots aquests dies que estem passant de tant de risc per la nostra salut i que el vostre entorn estigui el millor possible i que continuem tots així. Agraeixo molt la invitació del Centre d'Estudis Jurídics per participar en aquesta iniciativa i, bueno, com tots ens hi anem posant urgentment en aquesta forma de comunicar-nos, jo ja fa uns anys que la vaig practicant, però realment en les últimes setmanes ha sigut un training intens. Com és natural, abans de començar, i com que tothom té ja una certa experiència, però en qualsevol cas convé recordar-ho, m'agradaria simplement donar unes petites instruccions, les tenim en pantalla, en les quals doncs, ens serviran per a relacionar-nos durant aquesta estona. El temps que tinc assignat són aproximadament una mitja hora i després de la mitja hora i a través del xat, exclusivament a través del xat, farem una mica el diàleg després de la meva presentació. Ja veieu en les instruccions, en teoria tot funciona bé, però la informàtica té les seves raons i si algú té problemes amb el so o amb la visualització, doncs es recomana una gran norma, una norma bàsica en informàtica, que és sortir i entrar, que sembla ser que això resol gairebé molts temes. En qualsevol cas, al final de tot tindreu un petit qüestionari també per veure com ha anat la sessió. El tema que em toca desenvolupar avui a mi i començar una sèrie de ponències tenen que veure amb les decisions. El títol formal és prendre decisions ràpides en temps de crisi amb marges tècnics de confiança. Però jo he volgut resumir amb un subtítol més ràpid perquè crec que això ens ajudarà a situar-nos ràpidament en el contingut. Parlem de decisions professionals i m'agradarà doncs, explicar alguns elements que puguin ser d'utilitat. L'objectiu no és fer un entrenament, no és millorar com a conseqüència d'aquesta sessió d'avui la vostra capacitat de prendre decisions, sinó, bàsicament, la meva intenció és donar-vos arguments que us serveixin una mica, donar arguments que serveixin per comprendre millor quins són els elements bàsics de la presa de decisió i que, en aquest sentit, la majoria de vosaltres empreneu moltes de decisions, com tots els professionals, us puguin ajudar aquesta millora de manera indirecta. En qualsevol cas, gran part d'aquestes reflexions venen o provenen del treball que portem en el meu grup de recerca sobre la valoració del risc i és un tema que hem anat desenvolupant col·lateralment i espero que us agradin aquestes reflexions. Bé, tenim un índex com és natural, una presentació perquè tant vosaltres com jo ens posem en un mateix escenari i després parlem dels elements bàsics, el cor de la presentació i unes quantes conclusions. M'imagino que tots recordeu o coneixeu aquest succés en el qual un pilot d'un avió comercial de US Airways va haver de prendre una gran decisió, una decisió gairebé automàtica, instintiva, rapidíssima, que va ser, després d'enlairar-se, el seu avió va impactar amb un gran estol de oques o de gansos que volaven i que van invalidar els dos motors i va decidir prendre terra en el riu Hudson perquè havia sortit de l'aeroport de Nova York, del Kennedy, i no tenia temps d'aterrar a la guàrdia i probablement ha sigut una mala decisió. Aquesta decisió va permetre salvar la vida de tots els tripulants i passatgers i ha passat a la història, inclús s'ha fet una pel·lícula, s'ha estudiat molts elements, però la idea fonamental és que i m'agradaria destacar això, el resultat d'aquesta decisió, com us podeu imaginar, presa en unes condicions extremes, doncs va tenir un enorme valor perquè es van salvar totes les vides dels passatgers. Així que diríem que és una molt bona decisió. Aquest element és important. Potser no es coneix tant, encara que jo ho he explicat en alguns llocs, però m'ha impactat,
una decisió que va acabar justament al revés, és a dir, uns tècnics, en aquest cas cinc sismòlegs experts contractats per l'Ajuntament de L'Aquila, que és una ciutat d'Itàlia sotmesa a forts terratrèmols habitualment, van decidir anunciar que el terratrèmol que es preveia era de magnitud mitja i va ser d'una magnitud elevada i van morir 300 persones. Actualment encara estan a la presó complint condemna per mala praxis professional. M'interessa destacar aquí, al contrari de l'anterior, que la decisió, una decisió que tenia una enorme transcendència en termes preventius, va acabar malament. Es van equivocar, van donar un error i aquest error va tenir les seves conseqüències. Bueno, estem en època en la qual és fàcil entendre què vol dir això de prendre decisions. M'agradaria que penséssiu breument en el que són les decisions urgents que prenen els bombers, en aquest cas les imatges de Notre Dame, que estan davant del foc i que tenen mil·lisegons per decidir si continuen o no actuant, o les decisions que pren l'equip que dirigia tota l'estratègia i que, per tant, tot i que sabien que els seus membres dels bombers podien perdre la vida, hi havia una distància més gran. Les decisions tenen molta complexitat, però a les persones que les han de prendre en depenen d'alguna manera en funció del lloc en què es troben. I ara estem en una situació en la qual molts professionals han de prendre decisions molt greus, decisions de les quals pot dependre la vida d'altres persones, i aquestes decisions no es poden basar només en l'experiència, només en la preparació, sinó que inclús en aquest cas les pròpies organitzacions, en aquest cas organitzacions dedicades a preparar i entrenar experts en UBIs i en UCIs i en entitats en les quals han de decidir sobre la vida d'altres persones, bàsicament pacients en situacions molt crítiques, han recordat, han portat informació que ajudi a prendre aquestes decisions i, per tant, el que podem deduir d'aquesta petita introducció és necessari prendre decisions, però naturalment les decisions depenen de les demandes que ens fan aquestes decisions. Hi ha dos grans grups de problemes que ens demanden decisions. Unes que tenen un alt contingut emocional i unes altres que tenen un alt contingut cognitiu. En totes les decisions hi ha tres tipus de demandes. Demandes emocionals, demandes cognitives i demandes motivacionals. Però en alguns casos, quan per exemple algú s'està jugant la seva pròpia vida o té que decidir sobre la vida d'altri, probablement el component emocional serà més important que el component cognitiu. Així que cada problema demanda una decisió i cada decisió tindrà un resultat. Aquest és l'escenari que m'agradaria introduir i és el que vol dir prendre decisions crítiques per part de professionals als quals no se'ls justifica fàcilment els seus errors, però en qualsevol cas és un dels elements que formen part d'aquests escenaris. Vale. Dit d'una manera psicològica, ens enfrontem a dos estils de prendre decisions. Els que som baby boomers sabem qui és la senyora Fletcher, que resolia tots els casos que es presentava i que podria ser un bon exemple d'intuïció. Per altres, fortuna. Però a mi m'agrada aquest concepte d'intuïció perquè ens planteja una manera de resoldre els problemes molt diferent al personatge que els millennials estan molt acostumats a conèixer, que és el Shendo, que representaria les decisions preses d'una manera absolutament racional. En ambdós casos ens trobem amb persones expertes, competents i que fan bé les coses, en el sentit que prenen bones decisions. De fet, tots els professionals es caracteritzen per prendre decisions. I, a més, aquestes decisions es donen d'una manera contínua, de vegades encadenades, i, per tant, són allò que, d'alguna forma, caracteritza el professional. Prendre les decisions quan hi ha demandes i atendre a la cadena de decisions que es generen, tenint en compte que el professional és una persona preparada per la seva formació, per la seva experiència, en prendre bones decisions. Val. I quins són els elements bàsics de les decisions? Doncs des d'un punt de vista analític tenim tres grans temes que són els elements bàsics i que a més funcionen de manera seqüencial. La primera etapa de la presa de decisions és tenir informació. Podem dir-ho de moltes maneres. Normalment en parlem de tenir dades
o tenir evidències. Bàsicament, aquesta és la primera tasca que ha de fer algú que ha de prendre decisions. De vegades aquestes informacions li venen donades, altres vegades les ha de buscar. Sempre en aquestes etapes que comentarem dels elements bàsics de la presa de decisions, veurem que l'acció del que pren la decisió pot ser més proactiva, pot ser més reactiva. En qualsevol cas, el més important per prendre una bona decisió és tenir, com és natural, bones dades i bones evidències. No cal que m'extengui molt, perquè tots els dies, no nosaltres en la nostra feina quotidiana, sinó en la nostra vida de ciutadans que observem què està passant amb totes les decisions sobre la pandèmia del coronavirus, atenem aquest gran debat que de vegades ens sorprèn, perquè inclús en temes com seria tenir dades de la mortalitat, inclús aquí hi ha discussions. Bé, tenir dades és el pas fonamental, però no és l'únic, i el següent pas és el pas que per mi té una enorme transcendència i que posa de manifest la capacitat, l'experiència i l'habilitat que té, ara en diríem competència, que té la persona que depèn d'aquestes decisions. Quan parlem de presa de decisions, bàsicament tenim algoritmes que no són més que la combinació de les dades que hem escollit. Avui, i fa poc, en el propi centre d'estudis, es va fer tota una conferència per a un expert, que és el Ricardo Baeza Llanes, sobre els algoritmes. I és una discussió que està oberta, que és la discussió que al final reprendré sobre la intel·ligència artificial. M'agradaria destacar que aquest és un pas essencial des del punt de vista del resultat de la presa de decisions, i que és com combinem les dades. Hem escollit unes dades, hem escollit unes evidències, el següent pas és com les combinem. Però en la combinació de les dades és on rau gran part del nucli que hem dit de la intuïció o de la raó. Entenem que la combinació objectiva, ponderada, complexa, faria part d'aquest algoritme, que necessàriament és mental, però que pot externalitzar-se, o bé la intuïció seria una combinació particular, adequada al moment, adequada a la naturalesa del problema, de tal forma que si tenim un problema molt on les emocions importen molt, bàsicament ens deixarem guiar per les nostres emocions també com a professionals. En canvi, quan la decisió és molt racional, bé, aquest element tan important que en diem l'algoritme, en la nostra ment, en el nostre cervell, està preconfigurat. És a dir, l'evolució ha fet que els humans tinguem una sèrie de mecanismes que entendrem que són els heurístics i els biaixos que ens permeten prendre decisions molt ràpides, que ens permeten prendre decisions adequades a les exigències del moment. I aquesta preconfiguració l'han estudiat molt experts com Kahneman i d'altres investigadors, i en parlen dels heurístics i els biaixos. Dedicaré uns minutets a parlar d'aquest, que és un dels nuclis bàsics de la decisió humana. I quan dic humana em refereixo a la decisió que prenen els humans, malgrat siguin professionals, i intentin fer-ho el millor possible i guiats pels millors protocols i mecanismes de presa de decisions. Ocupem-nos una mica d'aquesta part. Què són els biaixos? I què són els heurístics? Són el mateix tipus de mecanisme, amb la diferència de que normalment quan la decisió és encertada, parlem d'heurístics, és a dir, de regles, normes, mecanismes que ajuden a prendre decisions que són encertades, i quan el resultat és un error, solem dir biaixos. Així que són dos cares de la mateixa moneda. Dit breument, perquè m'interessa alleugerir l'explicació, diríem que els biaixos, els heurístics, que formen o juguen el rol dels algoritmes en la presa de decisions de la ment humana, són bàsicament dreceres per raonar. Dreceres que ara en posarem alguns exemples. Mecanismes que els tenim preconfigurats per que nosaltres som producte de l'evolució i la nostra ment, la nostra manera de pensar, està preprogramada d'alguna forma en relació al procés evolutius.
Quan parlem d'heurístics, he posat bons per referir que ajuden a prendre bones decisions. Per exemple, un gran heurístic molt conegut per tothom és aquell que diu no hi ha notícies, són bones notícies. De tal manera que no cal analitzar si falten notícies, si poden ser dolentes, si poden ser bones, sinó és una regla bàsica que funciona d'una manera molt directa quan necessitem i estem ansiosos o preocupats per les coses que poden produir un efecte negatiu si no canviem i intervenim. Pel contrari, els biaixos són dolents perquè fan que les nostres decisions siguin errònies. I hi ha molts biaixos. Ara en veurem alguns, però m'agradaria destacar dos que són molt importants. El primer de tots se'n diu el biaix del punt cec. Els que sou de tradició catòlica entendreu molt bé què vol dir. És allò que diu tu ves la viga en el ojo ajeno, perdón, la paja en el ojo ajeno i no ves la viga en tu propi ojo. El biaix del punt cec és aquell que està convençut, i això entre professionals passa molt, que ell no té biaixos, que és una persona objectiva, que és una persona que no es deixa portar pels prejudicis, per les creences falses. Aquest és el biaix del punt cec, perquè tots els humans, en cada moment, inclús els professionals, tenen biaixos que poden aplicar deguts a diferents elements que ara en comentarem alguns d'ells. També poden haver-hi no només errors, sinó il·lusions cognitives, és a dir, creences que es posen a prova en funció de com avança el desenvolupament i el coneixement. Penseu que sempre, quan parlem de decisions, tindrem un equilibri entre el coneixement, l'experiència, la bona ciència i idees, creences, suposicions, que funcionen. Les dues poden jugar el mateix paper en el procés de combinar la informació. Veurem alguns exemples que espero puguin ajudar a parlar dels biaixos. Per què? Perquè els biaixos acaben en males decisions i tenen que veure no en la informació només, sinó en com es combina. Això, bàsicament, és la part més important, potser, d'aquesta petita xerrada d'avui. Per exemple, hi ha un biaix típic que se'n diu el biaix de confirmació. Considereu una persona, un professional, que ha de prendre una decisió i necessita trobar evidències que justifiquin la seva intuïció. Moltes vegades el que fa és buscar informació que verifiqui allò que vol decidir. Els processos mentals són d'anada i tornada. Permanentment estan funcionant amb un sistema de retroacció permanent. Per tant, si jo tinc ja una predecisió més o menys dissenyada i necessito confirmar-la, el que buscaré és informació que em permeti confirmar aquesta decisió. Això és molt freqüent, i realment, com us he dit abans, els biaixos comporten errors, i aquests errors són la part negativa de les decisions, òbviament. Un altre biaix molt habitual és el que se'n diu el biaix de disponibilitat. I el biaix de disponibilitat té a veure amb els mecanismes de la memòria, els quals l'última informació que hem rebut és la que utilitzarem per prendre una decisió. Això, per exemple, quan es discuteix sobre l'efecte del copycat, allò que es diu doncs, quan s'informa de que l'home que va matar la seva parella o exparella era immigrant o era d'un determinat país, llavors es reconstrueix ràpidament el raciocini i es troben un munt d'elements que tenen que veure amb l'última informació disponible. I aquest és un tema que afecta, naturalment, a la presa de decisions. Hi ha altres, com la ceguesa per manca d'atenció, que és el que fan servir els mags per enganyar-te visualment quan fan un truc, és a dir, et fixes en un element i t'oblides d'altres elements que estan en l'entorn. Això, naturalment, és un mecanisme també molt habitual i que està molt afectat, com us podeu imaginar, per elements com és l'estrès, les emocions, la irritació, el surmenatge, tot allò que afecta a la presa de decisions. I per últim, perquè això és molt llarg i simplement volia il·lustrar-ho, hi poden haver-hi els falsos records, és a dir, els humans reconstruïm la nostra memòria i també els professionals que no tenen prou cura en distingir el que van fer amb una altra decisió anterior del registre del que realment va succeir, tenen memòries que són reconstruïdes i això provoca biaixos a l'hora de prendre decisions inadequats. I per últim, un molt habitual,
que és el biaix de causalitat, és a dir, la il·lusió causa-efecte. Això, naturalment, és especialment arriscat utilitzar aquest tipus de biaixos quan les teories, quan el coneixement és absolutament insegur. Moltes vegades ens toca prendre decisions sobre elements que no coneixem amb tal requeriència que ens fa pensar que no podrem d'alguna manera resoldre aquest problema, ja que pensem en idees que són simplement errors o il·lusions cognitives. Val. Per tant, ja hem vist la quantitat d'elements que poden afectar a la combinació de dades. Al final faré una petita referència a quin és el lloc que ocupa la intel·ligència artificial en aquest especial element de la presa de decisions. I per últim, però no menys important, com veureu a continuació, són les regles de decisió. Jo crec que els que m'heu sentit alguna vegada i treballeu en aquest context us heu familiaritzat molt amb la idea de que els professionals prenen decisions pensant en un futur, naturalment, i per tant juguen entre predictors i criteris, podent tenir quatre tipus de respostes que en el fons són dos. Són encerts, que els tenim en verd, l'encert positiu, l'encert negatiu, això és el que es busca d'un professional, però també sabem, i em concentrarem els errors, que els professionals naturalment cometen errors. I els errors poden ser de dos tipus, el fals positiu i el fals negatiu. M'agradaria distingir una cosa. Un element és prendre una decisió en base a un algoritme, però quan has acabat d'analitzar aquesta informació, l'últim pas és decidir-te a mostrar una resposta o una altra, i això és un procés independent de l'anterior. Un diria que no hi pot haver discussió quan tens un criteri clar, però això no sol passar. Un pot ser més arriscat o menys arriscat com a criteri de presa de decisions. Veurem què vol dir això exactament. Quan prenem decisions, i estem en l'últim pas, si fóssim organismes en el qual el cost-benefici estigués guiat per un 50-50, és a dir, que té el mateix cost un error positiu, un fals positiu o un fals negatiu, parlaríem, diguem-ne, de que aquest criteri no influeix en la decisió, influeix als passos anteriors, la informació que tens, l'algoritme que fa servir. Però això no passa mai. Normalment, sempre, les decisions es prenen d'acord a normes, com la que veieu en pantalla, que és que per cada fals negatiu jo em permeto equivocar-me 10 vegades, aquest seria un criteri en el qual predomina evitar un error per fals negatiu, o bé, al contrari, que jo em permeti cometre 10 errors negatius per cada fals positiu. Penseu que fals positiu i fals negatiu afecta sobretot, ho poso enrere, a la presència o absència d'allò que volem evitar, d'aquell mal, d'aquell problema que volem resoldre. Per tant, sempre que tinguem un fals negatiu, passarà allò que no volem que passi. I que tenim un fals positiu, no passarà allò que no volem que passi, però és que no hagués passat igualment. Per això en diem un fals positiu. Mirem-nos en comparació i us posaré un exemple una mica atrevit i em disculpareu. Tenim un problema. L'heu tingut i és un problema seriós. I és, què fem amb el tema del tercer grau i situacions anàlogues? A la situació de Covid-19, de pandèmia, decidim que estiguin a casa o que segueixin en el centre. M'imagino que veieu el problema fàcilment. Bé, hi ha dues estratègies i jo m'he atrevit una mica a fer una interpretació. La que ha fet servir, entenc jo, la Generalitat per la informació que jo tinc, en la qual bàsicament s'ha preferit protegir, entenc jo, la societat de nous delictes que cometrien aquelles persones que estan en presó i que podrien estar a casa. Això vol dir que podrien haver donar-se errors de reincidència i, per tant, entenc que s'ha primat els falsos positius dels falsos negatius. Per al contrari, per lo que jo he llegit a la premsa, a les institucions penitenciàries han fet el contrari. Ha primat el risc de que hi hagin reincidències al risc de que les persones estan a presó, es contagiïn amb el coronavirus
li pugui donar problemes. Espero que entengueu bé què vol dir això. En el primer cas, s'ha primat un criteri, que és evitar, bàsicament, d'una manera potser implícita o d'una manera no operacionalitzada, perquè això correspon a una cultura des del punt de vista de les organitzacions, com veureu després, i veureu d'on he tret aquest exemple, però m'agradaria que entenguéssiu bé al final aquest resum. És a dir, jo puc tenir un criteri pel qual accepti cometre un fals negatiu per cada 10 falsos positius, o al contrari. Deixeu-me que faci una última reflexió sobre aquest quadre i penseu-hi. Els juristes opten per l'estratègia que hi ha a la dreta. És a dir, per cada 10 falsos negatius accepten un fals positiu. Normalment els treballadors socials, els psicòlegs, els treballadors d'un punt de vista clínic, optem per l'altra estratègia. Sabem que es poden donar falsos positius, però preferim molts falsos positius a un fals negatiu. Bé, això és un criteri de decisió. No té a veure amb l'algoritme anterior i es pot convertir, en els casos de decisions automàtiques, en punts de tall més alts o més baixos. Fixeu-vos, hi ha cultures organitzacionals on predomina la visió de l'error negatiu. Es tolera l'error negatiu. Als hospitals, la gent que té que decidir sobre persones que estan en situacions crítiques saben que moriran i no els hi pesa tant una mort com, bàsicament, haver, en aquest cas, ocupat una unitat quirúrgica per una persona que podia haver tingut més èxit des del punt de vista vital. Aquestes organitzacions assumeixen els falsos negatius. Pel contrari, una companyia aèrea prima d'una manera absoluta que no hi hagin falsos negatius. Prefereix molt falsos positius. Per exemple, les companyies aèries utilitzen material que està triplement verificat que funciona. Això és molt més car, potser no el faria falta, perquè això és un fals positiu. Però, clar, un error pot comportar un desprestigi i, naturalment, unes conseqüències tan greus que fan que, quan s'hagi de prendre una decisió, en una cultura es prima els falsos positius i en una altra cultura es prima els falsos negatius. Com a resum, ja per anar acabant, el que ara està succeint és que tenim que prendre, i tenen que prendre decisions. Jo he posat un exemple sobre una situació molt complicada i poden tenir visions d'últim nivell, que seria el criteri de decisió, apostant per una cosa o per una altra, i que no té res a veure només amb les dades que es disposen i en la manera com es combinen. Aquest element, que en aquest cas el veieu amb una decisió d'alt nivell, hi ha qui confia, i aquesta és la part final, abans de les conclusions, que la intel·ligència artificial ho resoldrà, perquè en alguna manera es pensa que aquest debat entre raciocini i intuïció serà resolt per un sistema expert capaç de manegar múltiples algoritmes complexos, i la sorpresa és que moltes vegades aquests algoritmes ens donen errors, ens donen biaixos i ens plantegen allò que nosaltres volíem evitar, i és que sembla que les màquines es comporten més com els humans que els humans voldríem, no? Sembla com si poguéssim tenir aquesta visió. En qualsevol cas, la intel·ligència artificial està a tot arreu, i la meva opinió, que ja la coneixen molts dels que avui esteu aquí, realment fa inevitable que els professionals prenguin decisions, i aquí ve la paraula màgica, ajudats per la intel·ligència artificial o substituïts per la intel·ligència artificial. Espero que en l'exposició que he fet hàgiu vist una mica quins són els llocs on podíem introduir aquestes discussions. Ja per acabar, m'agradaria simplement resumir dient alguna cosa així com que la presa de decisions no és més que un procés mental complex amb molts components i un criteri. No us oblideu mai d'aquest criteri, que és al final qui decideix entorn a si és o no encertada una decisió. Clar, quan un professional pren una decisió, que suposa que és per encertar la decisió, i sempre ha de tenir previsió del futur, que és on es verificarà la precisió, exactitud o no,
d'aquesta decisió. Naturalment que les decisions comporten un equilibri entre la raó, el coneixement, la intuïció i l'experiència. I just aquí és on està el debat entorn a la utilitat de la intel·ligència artificial. Se suposa que la intel·ligència artificial, almenys pel que sabem fins ara, el que farà serà substituir el binomi de raó i coneixement, perquè no té límit, no té errors a l'hora de processar la informació, però hem vist que realment, quan s'ha posat en marxa i s'ha contrastat la seva eficàcia, ens apareixen elements que destaquen que alguns processos que estan vinculats a la intuïció i que ara és objecte d'estudi a fons per part de molts psicòlegs especialistes en la presa de decisions, intenten una mica veure quina és aquesta realitat futura en la qual conviurem amb els desenvolupaments de la intel·ligència artificial i altres elements que els humans tenim com a éssers el resultat d'un procés evolutiu que tenen una certa eficiència. Amb això jo dono per tancada la meva presentació. M'hi he ajustat molt el temps perquè tinc un parell de cronòmetres aquí que em van marcant la pauta. Així que comencem les preguntes i les respostes que jo pugui aportar-vos. Vaig a veure si sóc capaç de recuperar-ho de del xat que tinc aquí a la dreta. Jo sóc capaç de veure moltes salutacions i estic encantat d'escoltar-les, però ara seria moment de, si voleu fer alguna pregunta, algun element que pugui jo, en fi, reflexionar en veu alta, doncs seria perfecte. Val, jo crec que tinc una... que llegeixo una pregunta, a veure si sóc capaç. En l'àmbit tècnic, en aquells moments, què aconselles a nivell grupal per ser conscient de totes les decisions que prenem i el per què? No sé si la pregunta s'ha acabat de... Jo l'he llegit completa. Repeteixo, diu, en l'àmbit tècnic, en aquests moments, què aconselles a nivell grupal per ser conscients de totes les decisions que prenem i del per què es prenen? Bueno, la primera pregunta jo la contestaria de la següent forma. Quan tenim un grup prenent decisions, s'afegeix un element que ja no és la ment d'un professional que actua de forma absolutament independent, sinó que està influïda per altres elements del grup. En aquest cas, jo crec que és molt important que la discussió i l'algoritme que faci servir el grup sigui el més pautat possible, perquè a les influències que poden tenir els biaixos personals s'afegiran els biaixos i els heurístics de grup que existeixen, perquè només cal pensar que no tothom dins del mateix grup té el mateix rol i bàsicament el que li pot passar és que alguns canviïn la seva opinió en funció no del que diu algú altre del grup, sinó en funció del rol de lideratge, de jerarquia que tingui dins el grup. Per tant, les decisions en grup tenen molts més elements que poden esbiaixar la decisió que no pas els que són individuals. Però també suavitzen el pes de factors emocionals, de factors motivacionals, i per tant la meva experiència indicaria que el millor és tenir bons protocols que permetin, o bons algoritmes que permetin la fase d'anàlisi de dades no deixar-la a criteri personal de cada membre del grup, sinó que tingui una certa concordància. I això ajuda, en teoria, a la següent etapa. I la següent etapa m'ha interessat molt demostrar que depèn molt de les cultures organitzacionals, en les cultures en les quals es permet més risc, es prima un determinat tipus de risc, i això és important fer-ho d'una manera prèvia. És a dir, s'han de donar pautes que marquin si podem arriscar més en falsos negatius o en falsos positius.
I, per tant, són acords que s'han de tenir preparats per quan arriben les decisions estratègiques o crítiques. Després, una altra pregunta diu, com inclouries en aquest context les deliberacions fetes amb marcs d'ètica? Jo crec que el problema de l'ètica, al meu entendre, afecta a la primera etapa, és a dir, a quines dades podem utilitzar, quines evidències i com les podem obtenir. Això em fa pensar, per exemple, en utilitzar en alguns protocols de valoració del risc de violència contra la parella l'origen cultural o ètnic de la persona que s'està avaluant. Aquest és un tema molt important, per tant, afecta a les dades, quines dades són legítimes, lícites, i després a l'últim fase de la decisió, que tornem al problema anterior. Tenen que haver-hi criteris, en aquest cas, si mireu els documents que els han facilitat els experts en l'àmbit de les decisions sobre els malalts de Covid, hi ha un munt de recomanacions ètiques que afecten el criteri, que tenen que veure sobretot en aquesta probabilitat d'acceptar més errors negatius o més falsos positius. A veure si sóc capaç de llegir la següent. La següent diu sobre la primera, és a dir, en aquests moments els equips haurien de fer per compartir criteris. Bueno, crec que ho he resolt anteriorment. En la mesura del possible tenir protocols de combinació de variables i d'evidències, no deixar a cadascú dels membres de la sessió que les aportin d'una manera absolutament equivalent. Han de tenir una norma més o menys organitzada, un algoritme més o menys preconfigurat i una directriu final en el qual es doni una pauta externa al grup que decideix sobre quins riscos es poden córrer, perquè és una decisió presa amb un sentit genèric, no amb un sentit immediat. Què vull dir? Els professionals decideixen sobre persones moltes vegades, nosaltres més. Es tracta de que l'organització tingui una línia general en la que prima unes coses o unes altres i els professionals siguin els que decodifiquen l'aplicació d'aquesta norma general al cas particular. Perquè així no queda el seu arbitri, i jo penso que això és molt important quan el professional treballa dins del marc d'una organització, que té unes línies i que té unes decisions que corresponen a visions macro, no tant del cas particular. Després em pregunten, voldria que em donessis la teva opinió al respecte de les dades que s'estan utilitzant per veure l'evolució del coronavirus. En fi, jo crec que aquests dies, jo que sóc professor de la universitat i que toco temes semblants, estic, i a més com a psicòleg, estic especialment encantat de poder tenir exemples tan clars com aquest. És a dir, el que està succeint amb l'anàlisi del coronavirus, especialment amb les decisions que es prenen per evitar les conseqüències negatives, depenen molt de les dades. Però les dades no són, ni en el cas de la pròpia medicina que té unes evidències i un coneixement molt més rigorós que les ciències socials, la veritat és que les mesures depenen molt. Jo crec que veiem tres coses que són molt importants en el tema del coronavirus. Primer, no hi ha tests bons. Què vull dir tests bons? Els tests, com sempre, són proves que tenen sensibilitat i especificitat. I mai són 100, sinó que sempre són de major o menor probabilitat. Segon, no és el mateix aplicar els tests a una població restringida, com són les persones molt malaltes, de les persones de la població general asimptomàtiques. I per últim, per complicar més el tema, la situació de la mesura no és estable, sinó que la pròpia persona pot, en un moment determinat, per exemple, a les 10 del matí, no tenir símptomes i a les 11 del dia següent tenir-les. I per tant, la mesura, la dada que és la clave per prendre decisions, té nivells de precisió. I això m'agradaria que ho penséssiu. No hi ha cap dada, no hi ha cap evidència que sigui 100% i les coses no són blanc o negres. I aquí ens costa gestionar tot això. Pensem que quan un està infectat. I aquí el que sembla és que estàs més o menys infectat i això té dificultats a l'hora de gestionar. Després em pregunten, qui ha de prendre decisions quan els costos són grans? Doncs bàsicament, amb una organització, repeteixo, no amb un professional liberal, com pot ser un advocat,
que pensa una estratègia pel seu client, sinó en termes d'organitzacions, això han de ser decisions grans. Per exemple, ara en veiem. Diuen, no, primer la salut i després l'economia. Això és una decisió. És, això és el que prima a l'hora de... Quan jo vull cometre falsos positius i falsos negatius, decideixo a on la posaré. Per exemple, si heu seguit el procés, que crec que és inevitable, això que en diuen aplanar la curva és una línia de decisió claríssima. No es tracta de que un pacient millori només, sinó que l'hospital no es col·lapsi per poder tractar el pacient. I aquesta gran decisió té uns efectes, naturalment, per salvar vides. No hi ha cap altre dubte. Però prima sobre el criteri de decisió dels falsos positius i falsos negatius, a favor de què? Evitar falsos positius. Perquè els falsos positius col·lapsarien els hospitals i això no seria bo per poder reduir la taxa, en aquest cas, de conseqüències negatives del coronavirus. Per tant, ja tens una norma. I aquesta norma té moltes conseqüències, perquè el que fa és pujar molt el criteri de decidir si ingressa algú a l'hospital o no. Aquesta decisió jo crec que ha de ser una decisió, en casos com aquest, naturalment, però en general, decisions que s'han de prendre per part de les organitzacions on els professionals hi treballen. Diu, cal mirar el número de morts o millor mirar el número de contagiats? La meva resposta és, segons per què. Si el que es tracta és d'evitar les morts, possiblement és més important avaluar el risc de contagiar-se per poder gestionar. Però aquestes decisions tenen molt que veure amb els objectius bàsics. Clar, el primer és salvar vides. Però aquest criteri, que és el criteri general, fixeu-vos que el professional que està a la UCI no és fàcil de traslladar. Perquè pot dir, bueno, la vida de manera immediata, la vida amb conseqüències cròniques per a una persona que té una qualitat de vida molt baixa, aquestes decisions es traslladen al cas particular. I és el que fa que el professional, en el cas particular, tingui que assumir la responsabilitat, de vegades, de dir, aquesta persona està molt malalta, però aquesta té més expectatives de vida. I, per tant, la tècnica que utilitzaré, que és la més costosa, l'aplicaré al segon que no al primer. I aquesta és una discussió que té elements ètics, com és obvi, però sobretot té un element des que si realment el pronòstic que feies es complirà. Això és el que diem els falsos positius i els falsos negatius. Després pregunta, què passa quan qui pren decisions no veu o no vol veure els biaixos? Home, la primera cosa més important és que es pot equivocar. I aquest és un problema transcendental. I, per tant, el que convé és fer conscient en la discussió i en l'aportació d'algoritmes que puguin ajudar a eliminar aquests biaixos. De vegades aquests biaixos s'eliminen a través de l'entrenament i la formació, perquè molts tenen que veure en creences. Moltes vegades tenen que veure també, o es poden resoldre, en la mesura en què podem pautar quina part de la decisió pot estar exposada a la intuïció i quina no. Això pot intentar ajudar, però és un problema tan greu que deixeu-me que faci una petita broma, que no ho és. I és allò que diuen, quan la decisió té un component emocional molt important, diuen els experts, deixa't guiar per les emocions que en saben més. Però, claro, ja veieu el risc que té això, perquè les emocions dependran de com és la persona que depèn d'aquesta decisió. És una bona pregunta la que fas i és un dels elements a batallar que la formació contínua, la millora en l'aprenentatge de la presa de decisions, ho pot resoldre parcialment. Després em pregunta, en una societat pluriinformada, supertecnificada i que rep informació diversa sense contrastos, com no morir en l'intent de tenir mínimament dades fiables? Bueno, és el repte que té a veure amb una norma que és més no és sempre millor. Això ho vam aprendre molt quan vam començar a dissenyar els protocols de valoració del risc. I els que ho coneixeu sabeu que hi ha protocols que tenen 5, 7 ítems i un diu, amb 5 o 7 ítems tu pots decidir què pot passar des d'un punt de vista del risc?
Bueno, la norma és no sempre tenim més informació, és a dir, no 5 variables, sinó 50, 150, 400, és millor. Si fos millor tenir més, ho tenim molt malament en la competició amb els ordinadors, perquè les capacitats del humà són més limitades. Però justament el que importa és saber què és lo rellevant, lo més rellevant, i no deixar-se perdre en el fullatge d'altres informacions que poden ser importants. Ara, tu que ets una clínica ho saps molt bé. En algun cas particular, un element determinat que no està en aquests 5 o aquests 7 adquireix molt valor. Per això l'equilibri entre la intuïció i la raó. Per això l'experiència és un gran què per prendre bones decisions. La veritat és que no hi ha una fórmula màgica per resoldre això, però va una mica en aquesta línia. La norma de que més sempre és millor no es compleix. Per què? Perquè moltes vegades més el que fa és afegir soroll, simplement soroll. I aquest soroll no ajuda a prendre bones decisions perquè ens amaga la senyal que volem buscar, l'indicador més rellevant. De fet, els prejudicis no deixen de ser un element que distorsiona aquesta informació i això sempre és una de les pugnes importants a l'hora de prendre decisions que afecten els humans, sobretot. I l'última que llegeixo és un agraïment que jo també us retorno perquè les preguntes són molt interessants. El que és veritat és que no acabem de tenir, com que no us veig ni l'expressió facial, bueno, no us veig de cap manera, pues, no podem fer un diàleg que segur si algú dels responsables m'escolta estarà encantat de fer-ho en un futur perquè és un tema que em preocupa molt. La següent pregunta diu, podem dir que no sempre hi ha una bona decisió? Podent haver-hi úniques decisions? Mireu, la discussió sobre si és una bona o dolenta decisió depèn del criteri que un posi. Ja veurem, perquè això sempre passa, quan la història jutgi les decisions que es van prendre en aquesta pandèmia, clar, si el criteri és quanta gent es va quedar aturada o si el criteri és quants estudiants que tenien pocs recursos econòmics no van poder seguir l'escolaritat, o bé quants morts hi van haver, la decisió tindrà més o menys valor. Clar que al final hi ha uns grans indicadors perquè hi ha uns valors compartits i, home, el que voldríem és que comencessin evitant el màxim de morts i de malaltia. Aquest seria un criteri. Però fixeu-vos com la discussió de vegades és a partir de quin moment podem tolerar que hi hagi un risc, ateneu, un risc de més morts a canvi de no tenir un risc d'una crisi econòmica tan potenta. I aquest és el punt en el qual la discussió ja no és de dades, és de valors, de prioris i de conseqüències que el professional moltes vegades, com a tal professional, no discuteix. Hi ha altres instàncies, altres nivells, on això és una discussió oberta i en els estats democràtics se suposa que és l'opinió majoritària de la gent que hi viu la que ha de marcar aquesta jerarquia. Però tot això s'esdevé molt llunyà a les meves reflexions. Jo volia entrar una mica en el nucli de lo que és l'activitat que un professional fa quan pren una decisió. Sobre l'eterna controvèrsia, judici clínic estructurat versus un model actuarial. Home, jo crec que en aquest moment, i especialment en els últims anys que s'han desenvolupat moltes estratègies d'intel·ligència artificial molt potents a favor de l'actuarial, el que gairebé tothom està acabant de dir és que el professional ha de fer servir l'actuarial pel seu judici. No pot obviar aquesta tècnica, però no es pot lligar, o millor, deixar substituir per l'actuarial per la presa de decisions. Molt bé. Ho tanquem el xat de preguntes. Moltes gràcies a mi mismo i gràcies a vosaltres per haver estat i poder compartir una estona virtual. Hasta la pròxima. Que tingueu bon dia i bons dies.